Soc en Mohamed El Amrani, a Premi Fundació Princesa de Girona 2014, categoria social, i la meva vida és un viatge per la comunicació i l'impacte social. Soc la Sílvia Osuna, Premi Fundació Princesa de Girona 2016, recerca científica, i soc experta en química computacional. Per inspirar-me, per relaxar-me, per concentrar-me, pinto. Soc emprenedor social i m'agrada el projecte Premiats i Escoles. M'agrada el projecte Premiats i Escoles. Vull compartir amb vosaltres una experiència on aprendrem a utilitzar el nostre talent per transformar el món. Vull compartir una estona amb vosaltres explorant la creativitat, la imaginació i les ganes de veure la ciència d'una forma diferent. Ens veiem aviat.